Jo sóc Anthony Rancourt, sóc del Quebec, al Canadà. Faig filologia espanyola ací en València. Jo vaig triar el català només per curiositat i em va agradar tant que vaig decidir vindre ací a Espanya. I vaig buscar un poc a prop de València, em va semblar una ciutat super, per tant vaig decidir vindre ací. Actualment les llengües que es parlen en Canadà, les dues oficials són el francès i l'anglès, però clar, també hi ha les llengües indígenes, que no ens podem oblidar, que n'hi ha uns 70 que es dividen en uns 10 famílies. En les seues reserves, que són els seus pobles, territoris determinats pel govern, on han de viure si volen tindre tots els seus drets i drets adquirits, han de viure allà, i en aquests pobles es parlen per més o menys 20-30% de la població i els costa molt fer una normalització per les seues llengües, per tant no estan molt protegides. Es parla en tot el país, però en les províncies de l'oest, això és a dir, a partir d'Ontario fins a Columbia Britànica, es parla com un 4 o 5% de la població d'aquesta part que parla francès. En Quebec som un 75% que parlem el francès com a llengua materna, però en tota la província es parla francès. El francès, si parlem d'un punt de vista federal, hi ha el francès canadenc, que a dintre d'aquest hi ha tots els francès que es parlen en Canadà. El més conegut o el més popular, més parlat, és el francès quebequès. Però és clar que a dintre d'aquest hi ha moltes llengües vernaculars de totes les regions de la província. I també en Nou Brunswick, com us parlava, també es parla un dialecte, de vegades es parla com si fos una altra llengua, que es diu el xiac, que és una mescla entre el francès i l'anglès. El francès que es parla en Canadà i a Europa és prou diferent. És clar que en Europa també és diferent, vull dir, entre Suïssa, França i Bèlgica són tres francès diferents també, però que el quebequès és encara més llum, que es pot escoltar de seguida, sobretot amb, diria, l'accent, que és prou fort, com el nord de França, perquè la colonització es va fer sobretot amb persones del nord. Tenim expressions molt pròpies i molta influència de l'anglès també, per tant que fa que per un francès o per un europeu pot ser molt difícil entendre els quebequesos. I parlem molt ràpid, tenim moltes paraules que venen de llengües indígenes que es van normalitzar, però que no necessàriament coneixen de l'altre costat de l'Atlàntic. Si vull dir jo he trucat, per exemple, en francès seria j'ai appelé, ¿vale? Que el verb appeler és el verb francès. Però en Quebec, que passarà, i sobretot en Nou Brunswick, utilitzarem to call, que és el verb en anglès, posarem el e, la er del fin del francès, que és per la majoria dels verbs, i farem j'ai callé. Comparteix encara l'oficialitat amb l'anglès. Només que tenim una normalització més estricta sobre el francès, que des que tenim l'Office de la langue française i també que hem fet la charte de la langue française, és a dir, i no s'accepten coses com email o shopping o parking, no, són paraules de l'anglès que s'accepten a França, però que al Quebec no, i que en el llenguatge parlat té la seva influència i que utilitzem aquestes paraules en lloc de la paraula anglesa. La publicitat, tot això, tot ha de ser en francès i s'apliquen aquestes lleis. Fins a la ràdio, per exemple, les cançons que passen a la ràdio, això és prou divertit, que tenim cançons de l'anglès traduïdes al francès perquè siga legal en la ràdio, perquè tenen un barem com de 70% de cançons en francès. Una en francès que s'utilitza més a França que al Quebec és el à tout. M'agrada molt, significa, és una forma contractada de à tout à l'heure, que significa fins aviat o ens veiem. És com à tout, i no sé, m'agrada com sona. El 24 de juny, que és la Sant Joan, és el nostre dia nacional de Quebec, sí, clar. I aquest dia és un dia de l'orgullós quebequès, per tant, tot música en francès, de tots els grups coneguts, amb banderes de Quebec per tot arreu. Si anem per els carrers de Montreal, tu veus persones de tot arreu. Hi ha el multiculturalisme que fa que tens un contacte amb tantes cultures i tantes llengües que fa un lloc únic.
Universitat de València.